ser molt més efectius i donar directrius molt més ràpides a l'hora de la gestió del trànsit. Però també ens ajuda a informar millor i molt. Infraccions comuns, com per exemple avançaments no reglamentaris, en línia contínua, avançaments no respectant la distància de seguretat, per exemple, avançar ciclistes sense respectar la distància de seguretat.